La Comissió Europea ha marcat les seves prioritats per al mandat 2024-2029 i en aquesta sèrie de vídeos les explicarem. Avui, prosperitat i competitivitat sostenibles. La nova Comissió vol una Europa més pròspera, competitiva i sostenible. Per això prepara un nou pacte europeu per a la prosperitat, per preparar Europa per als reptes del segle XXI. Per començar, preveu facilitar els negocis amb un mercat únic més fort, més suport a les pimes i menys burocràcia. Aprovar un pacte per una indústria neta, per invertir en tecnologies verdes, descarbonització i energia assequible. Impulsar la innovació i la digitalització, apostant per la intel·ligència artificial i la supercomputació, creant treball d'alt valor. Recolzar la recerca i el talent, donant suport als investigadors i a la innovació en ciències de la vida i biotecnologia. Crear un fons europeu de competitivitat per impulsar projectes clau i finançar empreses verdes i digitals. I, finalment, invertir en capacitats i en feina de qualitat, formant més persones, sobretot en ciència i tecnologia, i reduint la bretxa de qualificacions. Encara hi ha obstacles, preus de l'energia elevats, manca de mà d'obra qualificada i accés limitat al capital, però la Comissió té un pla per a fer una economia més verda, digital i forta per a tothom.